Hola a tots. Avui us presentem el formatge Catí ecològic de pell florida, que és un autèntic exemple de producte ben fet i amb gust per elaborar un producte doncs, de molta qualitat. Tant aquest formatge com tots els que produeix Catí s'elaboren a partir de llet que prové de la ramaderia ecològica, però són vaques o és una ramaderia que ells controlen, és de la seva pròpia explotació. Per tant, Catí controla la qualitat de la llet des del principi fins al final del producte quan ja està acabat. Què volen ells? Doncs oferir un producte de molt bona qualitat i, a més, amb un poder nutricional superior al que està fet d'una manera industrial. Les floritures d'aquest formatge, si les sabeu apreciar, doncs estan fetes de forma natural, no? Ni s'acceleren ni no se'ls hi fa res. És el que és i té un gust excel·lent. El teniu a tots els Supers Veritas. Us esperem.